anuncia o Sesc Medellín, que tindria problemes d'europeu, Borja Núñez de Oriol Romeu. De los turismos posibles en el jugador del City, el Brexit i són estranys. Sinceramente, a mí, por ahora no me afecta, la verdad. Una cosa que tampoco entiendo mucho. O sea, que me dejo. Tot i això, la Premier League vol negociar amb el Departament d'Immigració per arribar a tots bilaterals. El que sembla segur és que s'aniria en el mercat de fitxatges. Primeres reaccions han arribat en forma de jugades, com la de l'exprograna Gary Lineker, abandonit per la decisió que han pres els britànics. El Regne Unit s'escriu a l'espai econòmic europeu les condicions en el viatge que els futbolistes no canviaran. En cas contrari, la percepció segueix sent una i d'aquells qualitaments.